Els professionals en neuropediatria del Departament de Salut de Gandia estan atenent des del passat mes de febrer als centres terapèutics de la comarca de la Safor als pacients menors de 6 anys diagnosticats amb trastorn de l'espectre autista. Fet que evita que els afectats es desplacen a l'Hospital Francesc de Borja. Al dia s'atenen entre 6 i 7 pacients. De esta manera lo que intentamos evitar es el trastorno para las familias y para los niños que salen de un entorno más conocido y más amigable, que son estos centros de terapia, a venir al hospital, que es un sitio frío, un sitio hostil, en el que tienen que estar en salas de espera, y hemos pensado que de esta manera pues, todos nos beneficiaríamos. D'aquesta manera s'ofereix una atenció integral del pacient, ja que el neuropediatra coordina els tractaments amb els terapeutes, tant amb els psicòlegs com logopedes. Aquests tractaments es centren en tres pilars bàsics: la teràpia psicoeducacional, la medicació i l'epilèpsia, que afecta fins al 40% dels casos, així com l'assessorament a familiars, oferint xerrades a petició dels propis pares. Fins ara no s'havia fet alguna cosa així i el fet de que el neuropediatra se desplaci a centres, vega com estan treballant els nostres fills i demés, ens pareix una idea, una iniciativa de 10. Molt bé, molt bé. Precisament aquesta associació de famílies de persones amb trastorns de l'espectre autista de la Safor, ASTEA Safor, són els que faciliten la gestió i la comunicació entre pacients, terapeutes i l'hospital. La seva primera funció és la divulgació del trastorn. Per el bé de les nostres famílies hem d'intentar que la gent conega i comprenga el que representa l'autisme, en què ens pot ajudar moltes vegades, que tinga comprensió davant de certes situacions. I després intentem també formar i intentar que les famílies sàpien les millors formes d'intervenció que hi ha per als seus fills. Considerem que una família que està implicada, que sap com ajudar el seu fill, facilita la vida adulta d'aquest fill. Llavors intentem, sobretot, la formació de les famílies. L'origen de l'autisme es pressuposa genètic, encara que no està clarament definit. La patologia afecta a un 1% de la població infantil. Hoy en día se tiende a hablar más de lo que se llaman los trastornos del espectro del autismo, puesto que no hay un autismo único en el que todos los pacientes tengan los mismos síntomas, sino que hay una gran variabilidad. Esto se explica por el diferente grado de afectación, sobre todo de la inteligencia y del lenguaje. Son niños que no tienen esa tendencia natural del ser humano de comunicarse espontáneamente con otros niños, y en los cuales tienen unos intereses restringidos y unas conductas que les hace que no se, digamos, socialicen o no relacionen tan bien como otros nenes. Afecta entre 3 y 4 veces más a niños que a niñas, y es un trastorno que a veces cuesta de diagnosticar porque, como hemos comentado, por estos síntomas nucleares a veces es muy difícil saber qué es normal y qué deja de ser normal. Y entonces llegamos al diagnóstico en torno a los 2 o 3 años de manera ideal, pero a veces incluso se retrasa más. D'ací la importància d'un diagnòstic precoç, ja que amb les teràpies adequades el pacient sempre millora. Lo primero es, como estábamos comentando, la detección o la sospecha, que esta se puede realizar o bien desde las escuelas infantiles, o bien desde los propios pediatras o las familias que están preocupadas, o también los centros de atención temprana que existen en la comarca. Una vez se detecta o existe la sospecha, vienen a la consulta de neuropediatría, nosotros pues, hacemos una exploración, hacemos una historia y con esos datos, si pensamos que la sospecha es alta, lo mandamos a estos centros de diagnóstico por una parte y de terapia. Entonces ellos hacen una batería de pruebas bastante estandarizadas a nivel mundial para realmente poder decir que el niño cumple los criterios del trastorno del espectro del autismo. Estos niños crecen, estos niños se relacionan y estos niños se pueden integrar en la sociedad. Entonces hay que, más que preocuparse, hay que ocuparse de los niños con trastornos del espectro del autismo. I precisament per fer visible aquest trastorn, demà 2 d'abril, en el Dia Mundial de l'Autisme, moltes són les activitats programades en Gandia.
com per exemple l'excursió per la Marxal d'Oliva a Pego amb eixida a les 10 del matí al pàrquing de la Fira. Prèviament aquesta nit, l'Ajuntament de la capital de la Safor s'il·luminarà de blau. Per primera vegada l'Ajuntament de Gandia farà el que és l'il·luminament en blau de la Casa Consistorial. És un... Des de l'any 2010 està fent el que és la il·luminació dels edificis emblemàtics en blau. El blau representa l'autisme, doncs és una forma d'intentar donar a conèixer que l'autisme està ahí, està present en la societat i hem trobat el recolzament de l'Ajuntament. Demà per la vesprada de 6 a 8 a la Casa de Cultura es llegirà el manifest del 2016 i es projectaran curtmetratges i el documental Planeta Asperger.